Bon dia un altre cop. Soc la Mireia de la Meravella i aprofitant el Dia de la Dona Treballadora, avui posarem en el Nice to Meet You una nova recepta. En aquest cas serà la recepta de carquinyolis. Molt bé, per fer aquesta recepta de carquinyolis, avui estrenarem una nova farina que hem posat a la venda també, de Nice to Meet You, que és la farina de blat de moro i arròs. Farem servir aquesta farina doncs per fer-los i la quantitat serà 130 grams de preparat. Farem servir ametlla crua posada en remull uns 20 minuts. Farem servir 80 grams d'ametlla, sucre, 90 grams, llevat químic, 10 grams, 50 grams d'anís dolç i un ou. Les eines que necessitarem per fer aquests carquinyolis seran la nostra fantàstica màquina, posem aquesta batedora i després nosaltres farem servir una mànega pastissera reutilitzable però que també en venen de fer servir i llançar un cop d'un sol ús. Farem servir les pales i una llengua de cuina. Començarem a barrejar tots els ingredients excepte les ametlles. Agafarem els humits primer, posem l'ou, l'anís i ara ja anem pel sucre, la farina, el llevat químic i primer començarem a remenar aquests ingredients perquè s'integrin tots i quedin ben homogenis. Anirem a colar les ametlles. I un cop colades, els afegirem a aquesta barreja. Els hi afegim. Seguim remenant, no cal que poseu una velocitat alta. Deixem un moment que s'acabin d'integrar i ara ja formarem la barra del carquinyoli. Ara ja hem integrat tots els ingredients i el que farem serà treure la pala. Farem servir una miqueta d'aigua, això és un truc que va molt bé perquè no se'ns enganxin aquestes farines tan enganxoses que són les farines sense gluten. Doncs per ajudar a treure de la pala aquesta farina, aquesta massa, ens untem els dits amb una miqueta d'aigua i així no se'ns enganxa tant. Ara posarem la massa a dintre de la mànega pastissera i ara ja anem a formar el carquinyoli. Tota aquesta massa que hem preparat l'hem de fer baixar a baix de tot de la mànega pastissera. Veieu? Primer de dalt a baix. Amb aquesta pala, si us ajudeu, fem baixar més massa. I un cop la tenim a baix, ja és qüestió d'apretar i aquí ja sí que és pràctica. Veieu que queda una tira llarga. La fem en diagonal perquè així es queda més llarga. Una altra, ens sortiran un parell que ja són un grapadet de carquinyolis que podeu tenir per la setmana, per esmorzar, per berenar o per fer el cafè. Ara hem posat el forn a escalfar a 180 graus i posarem aquesta safata amb les tires dels carquinyolis 20 minuts perquè es comencin a coure. Ja han passat 20 minuts i mireu quin aspecte, s'ha embotit molt. Veieu? Hem esperat aquests 20 minuts que són els necessaris perquè pugi la massa i no torni a baixar quan la traiem. Llavors ara deixarem aquí sobre que refredi una mica per no escaldar-nos els dits. Deixarem aquí sobre la tira de carquinyoli i d'aquí 5 minutets els començarem a tallar. Molt bé, ara hem deixat reposar 5 minuts la tira de carquinyoli perquè no ens creméssim, com hem dit abans,
I el que farem serà que els separarem de la safata, amb el ganivet mateix, i ho posarem aquí. Nosaltres ho fem aquí sobre perquè si els talléssim directament a sobre del silpat, el silpat queda també tallat. Llavors ho fem aquí i llavors els hi tornarem a posar. Farem servir un ganivet de serra perquè així l'ametlla queda més ben tallada i no es trenca tant, perquè ja veureu que això ara és una mica delicat de tallar. Llavors nosaltres ho fem així, una mica en diagonal, a poc a poc. Ja veureu que és trencadís, aquesta farina sense gluten, amb l'ametlla dins, és trencadissa. El gruix del carquinyoli depèn del gust de cadascú. Nosaltres fem aquesta mida. Bueno, ja estem acabant de tallar... Se m'ha trencat una mica. Ja hem acabat de tallar les tires i ara el que farem serà tornar-les a posar a la safata perquè això s'ha de tornar a coure. Ara, com ho fem? Això ja depèn de vosaltres. Hi ha dues opcions. Podeu posar el carquinyoli així tombat i a mitja cocció el gireu, o bé podeu fer com nosaltres, que els posem així i així ja no s'han de girar. I els coguem tots alhora i es couen bé dels dos costats. Això ja depèn de cadascú. Veieu? Ara hem tornat a posar el forn a escalfar a 180 graus, igual. Penseu sempre que cada forn és diferent i que pot ser que el de casa us funcioni diferent que aquest, O sigui, nosaltres ho fem a 180 graus i ara ho posarem 10 minutets més i ja tindrem els carquinyolis a punt per menjar. Ja tenim els carquinyolis fets. Com veieu, l'aspecte tant de dins com de fora ha canviat una mica. Veieu, ja estan tots torradets. Ara els deixarem que reposin perquè s'acabin d'endurir, però ja els hem fet, tan senzill com això. És només posar-s'hi i dedicar-s'hi una estona. Gràcies per la vostra atenció i esperem que ens seguiu al compte d'Instagram i també al YouTube i ens podeu enviar les vostres opinions, consells o tot el que us vingui al cap. Gràcies per tot.